La rebaixa dels impostos, que crec que és el que m'està demandant les famílies i és aliviar el bolsillo, s'ha intentat posar en aquestes dues ordenances perquè són les que pràcticament afecten a tots, per la casa, per el cotxe o per les dues coses. ¿Vale? I després també se rebaixarà un 10% dues ordenances pues, per l'especial, diríem, destinatari dels servicis ixos, que són l'escola matinera de Nadal i Pasqua, per ajudar a les famílies, en aquest moment és important, i també l'ordenança que regula els preus dels cursos que s'organitzen en el Departament de Joventut en l'Ateneu. Això també se baixarà un 10%, pues un poc perquè és un col·lectiu que són els joves, per ajudar-los també especialment a ells.